Demà dijous arrencarà a Igualada la quinzena Volcat, una cursa de ciclisme de muntanya per etapes que forma part del calendari de la Unió Ciclista Internacional. La Volcat 2019 tindrà 4 etapes amb sortida i arribada a la capital anoienca i finalitzarà el diumenge 21 d'abril. Els guanyadors de l'anterior edició van ser el portuguès Tiago Ferreira i la lituana Katarzyna Sosna. D'entre els més de 1.000 inscrits d'aquest any, un 20% provenen de països estrangers i s'hi aplegaran fins a 22 nacionalitats diferents. En 4 dies, els corredors faran 208 km amb gairebé 5.000 metres de desnivell positiu. Els favorits per guanyar la Volcat 2019 són el rus Alexei Medvedev, l'holandès Hans Becking i l'andalús David Valero.